voluntàriament o hi va anar per encàrrec del regidor de l'alcalde? Una de les qüestions que es planteja aquí, de decrets n'hi ha molt, per tant ara jo de memòria crec que això es va fer un decret per l'ocupació il·legal de la via pública. Però ell la va fer voluntàriament o algú li va nomenar que hi fes? Però vostè m'ha preguntat primer, no? Primer, vostè ha dit que això es va fer perquè no entrés a una... No, es va fer per ocupació de la via pública. Perquè es posa uns impediments en la calçada, sense permís, sense llicència, i això no està permès. Segon, naturalment, la gent local ha de ser la seva obligació, doncs ell va manifestar que hi havia això i se li va donar ordre que anés allà a fer l'informe. És el que pertoca. Doncs el que demanem és que està molt bé que es vetlli per les voreres, pel manteniment i la conservació, perquè aquest és patrimoni de tothom, no només d'un veí, però que preguem a la gent, si és que és només iniciativa de la gent, o el regidor que li correspongui, que sisplau us mireu la vorera de les concessionàries o l'urbanització Sadurní, que estan sempre plenes de cotxes, la planxisteria que hi ha a sota de Boscarilla, està les voreres sempre plenes de cotxes vells i abandonats, l'accés al parc hi ha dies que pràcticament és impracticable perquè està ple de cotxes allà a sobre, el seu cotxe mateix moltes vegades està ocupant a casa seu la vorera, té el morro que impedeix passar tranquil·lament els vianants, la vorera de davant del restaurant de Cala Filomena sempre hi ha vehicles aparcats a sobre la vorera i no hi haurien de ser. S'estan cometent des de fa temps, i això ja ho sabia, unes infraccions de trànsit importants i tot el personal de la llar d'infants està circulant i entra en unes parcel·les que també són d'uns privats, que és allà on hi havia hagut abans la Madame Zuzó i un magatzem que hi havia, estan entrant just per la rampa on passen els vianants, entren i surten els cotxes i casualment entren i surten els cotxes sempre allà, quan hi ha l'entrada i la sortida de l'escola es barregen gent a peu i la gent amb els cotxes circulant per allà a sobre. El mateix passa amb la rampa del pas de vianants que dona accés a la xurreria ambulant i en el camió que ve de fruita. Per tant, considerem que si es fa de la mateixa manera que al barri de la Granota, que s'han fet totes les voreres noves i s'acaba d'acceptar l'obra com acabada, també moltes vegades hi ha molts cotxes a sobre de les voreres i entenc que si és una mesura que penseu prendre d'ara endavant, que la prengueu i la feu extensiva a tot el municipi, i si és un problema que teniu amb el titular del restaurant i és una qüestió privada, doncs que la lluiteu o la feu fora de decrets de l'alcaldia i del membrès de l'Ajuntament. Tota aquesta relació és cert que hi ha aquesta problemàtica, no només aquí, sinó molt de llocs. I jo li recordo, senyora Mercè Català, que vostè era alcaldessa fa molt poc temps i la problemàtica era la mateixa. Sí, però vostè... Exactament la mateixa. M'hauria agradat que hi hagués posat... La gent local té la seva responsabilitat, ell fa el que ha de fer, i per tant jo no tinc res a dir de la seva professionalitat ni la feina que fa. El problema és un problema generalitzat que estava quan vostè era alcaldessa i ara es continua perquè és molt difícil de solucionar. No, espero que no ens hem entès. Estem aquí en el ple de l'Ajuntament i estic dient al regidor que si ho feu extensiu per tot. Si heu començat a incoar expedient, no incoeu expedient només en un veí i en els altres no. Quant a la propietat privada, els pàrquings que utilitzeu aquí davant passen sempre per sobre la vorera i entren en un terreny d'un altre privat, que és el teixidor. Si es fa, que es faci bé i es faci tot arreu, però els que heu començat a incoar expedients i expedients sancionadors sou vosaltres. Doncs si feu això, o ho feu a tothom o no ho feu a ningú.
Si és que voleu ser justos, farem el que... us doni la gana, això sí que fa he vist en aquest ple el tarannà general amb el tancament de compte de l'any passat, que falta el punt de l'ingrés i és igual, però ho hem de dir, és la nostra obligació. Home, vostè ho ha deixat dit sense acabar ni de contestar les preguntes que us fèiem. Abans que interrompís el que anava a dir, que farem tot el possible per solucionar el problema dintre de la capacitat que tenim. Igualment que vostè va intentar solucionar-lo, doncs nosaltres també ho farem. Vaig un petit incís perquè no voldríem que no hi hagués confusió. Nosaltres no critiquem ni jutgem, ni som ningú per jutjar la tasca de l'Agència Rodeo. Simplement hem posat una pregunta si va ser una acció iniciada per ell. Hem contestat. Sí, però vostè ha dit que si dubtàvem o si teníem sobre la professionalitat d'aquest senyor que està aquí present. Nosaltres no tenim cap dubte sobre aquest senyor. O altres persones poden dir sobre aquest senyor. Què diu? Molt bé. Més? Que crec que ja està. Molt bé. Thank you.